Aconsegueix en exclusiva amb La Vanguardia el nou llibre Domina la pronunciació de l'anglès amb l'efectiu mètode Vaughan. Parla anglès com un veritable nadiu amb un llibre per a tots els nivells amb 4 hores d'àudio per reforçar la comprensió auditiva. Domina la pronunciació en anglès con mi mètode, con el mètode Vaughan. A partir d'aquest dissabte, per només 14,95 € amb La Vanguardia.